Confident dels Reis és una novel·la que ens explica la vida d'en Pere el Catòlic i d'en Jaume I, però a través d'una mirada, la mirada d'en Guillem de Cervera, que és el que surt en La mort secreta del rei, en Jaume, que és el padrí de l'Aurembiaix. Aquest personatge va estar absolutament lligat amb en Pere el Catòlic i amb en Jaume I. Llavors aquest personatge admira molt els reis, però també al mateix temps veu els seus defectes. I aquesta part és la que m'ha interessat més remarcar. Aquests personatges van assentar, primer de tot, cal dir, que van assentar la manera de fer política de Catalunya. No és només una novel·la que explica la història, és com una novel·la d'aventures, perquè la vida d'aquests dos reis va ser una aventura pura. Vius l'expulsió dels càtars del sud de França, de les possessions que tenien a Occitània, els comtes catalans, els reis catalans. Després veus com els càtars arriben aquí. Vius tota la preparació d'anar cap a Mallorca. I a part d'això hi ha una història de contacte amb l'Aurembiaix d'Urgell, perquè en Jaume I i l'Aurembiaix d'Urgell havien tingut una relació que no se sap si era d'amants o si realment és que estaven promesos. És una novel·la que jo l'he feta amb passió, d'una manera que quan vaig tancar el full, que era quan arribaven a Mallorca, vaig dir, fantàstic.